xiu, la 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 la, ole, ole, xiu, que Jesús és nat i així. Hey, hey! Ja són 2:15. Ja queda ben poc per aquesta nit tan màgica i tan santa. L'avi està fent el sopar, els nens són dalt i els pares acabant de fer els últims encàrrecs. I ara què penso? Què hi fan els nens a dalt? Per un dia que venen a veure'ns i estan amb les maquinetes. Esclar que tampoc tenim wifi d'aquest, o sigui que... Però... Nens, per què no baixeu al menjador i fem alguna cosa? Un moment, àvia, que t'estem preparant una sorpresa. Espera uns segons. Una sorpresa? Ui, que ja comença la màgia del Nadal. Una sorpresa que no haurà de mare de Déu, però què feu vestits així? Què, àvia? Oi que fem patxoca? Ai, feu tant de goig que encara cauré estabornida a terra. Si és que fins i tot l'àvia se'n riu de nosaltres. No sé què devem semblar amb aquestes disfresses. Sort que no m'he vist encara. Espero que això ens convalidi el vers de cada any. Escolta'm, jovenet, que això no són disfresses. Això és tradició catalana. Ai, ja us agradaria tornar a aquell temps on tot eren camps i la gent lluïa aquestes gales a les festes populars. Fèiem cants i ballarugues a la plaça de la Vila. Ens hauríeu d'haver vist el vostre avi i a mi passejant per la vila així. Ai, moltes gràcies, però no, Prou vergonya em fan així vestida per casa com per sortir pel carrer amb aquestes tintes. Vinga, va, de l'1 al què surts així vestit al carrer? Caram, aquest jovent, ja veig que continueu igual. Deixa l'àvia. El rock és més de Nadal a l'americana. Encara gràcies que no ha posat la mateixa cançoneta de cada any mentre es decora tota la casa plena de llums. I després, tots encesos, Apa, gastar, gastar i gastar. Ai, quin mal m'acaba de fer tot això. Com s'està perdent la tradició. Però aviam, no em digueu que no us agradaria estar allà, patinant en una pista de gel amb el vostre jersei nadalenc i escoltant a la Mariah Carey. Què? Ja has tornat a veure Love Actually com cada any, no? Ja està bé, no se'n parli més. Us explicaré la història que cal en una nit tan santa com aquesta. Si us plau, que no sigui el conte de cada any que m'adormiré. Puja la pubertat en aquest nano. Però que ja no te'n recordes tot el que jo he fet per tu, Aquí li donava sempre el crostoret de la barra de pa. Aquí. Àvia, perdona'l. El que volem dir és que potser necessitem una mica més d'emoció en la història que expliques cada any, la nit de Nadal. Una mica més d'acció, més dramatisme... Més prim, més pam, més Tu sí que et fotré més pim, més pam i més pum. A veure, un moment. A veure, el que passa és que, àvia, les generacions canvien i tot s'ha d'anar adaptant, no? Vull dir, veure'n reflectits en les històries que s'expliquen també és important. Sí, perquè, àvia, tu imagina't l'adveniment de l'infant Jesús versió Netflix. Netflix, què és això? Los dos pastores, Lluquet y Rovelló, viven una aventura increíble. Mientras esperan para ir a la misa del gallo, se quedan dormidos y sueñan que llegan a Judea, donde tendrán que salvar al niño Jesús de las maquinaciones perversas de Satanás y Lucifer, príncipes del infierno. Mare meva. I aquest canvi tan sobtat de llengua a què venia? Quantes plataformes coneixes tu que ofereixin contingut en català? Filmin, per exemple. 3Cat. Filmin, 3Cat, sí. Dues? Sí. De quantes? 10! 20! 30! És una vergonya, el català s'està morint i hem de protegir la nostra llengua! Home! Sí, això és veritat. Mira. Gràcies! Amunt! Necessito dir-ho. Tens tota la raó, però justament per això jo us diré que proposo uns pastorets versió crims. Hola a tothom, soc Lluc Porta.
Gràcies per acompanyar-nos. Els diables perceben que alguna cosa extraordinària està a punt de passar a Betlem i volen impedir el naixement de Jesús per fer triomfar el mal sobre la terra. Ho aconseguiran? Intentarem posar llum a la foscor. No? Crec que sí, Déu, al final rebreu, Sembla que hagueu begut un xiquet massa quan parleu. Però està bé. Voleu que esdevingui una iaia moderna? Doncs ho seré. Intentaré explicar aquesta història de la manera més moderna possible. Ai, si em sentís el Josep Maria Folch i Torres, no sé què diria. Ara ja no sé si em fa més por aquest canvi tan inesperat o el dimoni. Per un dimoni tens por? Jo aquí l'espero. Ui, perquè vosaltres, canalla, no sabeu amb qui us heu d'enfrontar, Ai, perquè vosaltres no ho sabeu. Però jo actuava de petita als Pastorets del Sants Teatre. No sabeu com ho feia. De fet, voleu que us expliqui un secret? Va ser just allà on vaig conèixer el vostre amo. Els dos van començar a fer de ramaders del poble i a poc vam anar creixent. Fèiem un duo genial, ens tenien una enveja! La parelleta de moda, Comencem o què? Ja t'agradaria a tu tenir aquells amors que teníem abans, en comptes de tantes xarxes i ximpleries. Vinga, va, àvia, tu explica'ns aquesta història com si fossis aquella nena enamorada fent de poble. I tu no t'adormis, que l'altre dia me'l vaig trobar amorrat davant del teclat de l'ordinador i li queia tota la bava. Ui, no. Va, quins terres. Començo, Escolteu bé. Fa molt i molt de temps, en un poble anomenat Betlem, s'esperava l'arribada del Messies en forma d'home per posar fi a la misèria i al pecat, tal com havien predit els profetes que deien que vindria a salvar-nos. Així tot, el món era un desfet de dolenteria i el dimoni, acompanyat dels seus grans confidents, campava per les seves terres. Així és com comença la història dels Pastorets. L'estàs sentint? Em sembla que aquesta història és com una mica avorrida explicada així, no? Potser l'hauríem d'explicar nosaltres de la nostra manera. Tranquil·la, àvia, que nosaltres continuem. D'acord, tot teu filla, endavant. Som les narradores, dones de paraula i contacontes de mena. Històries com aquesta. Benvingudes als Pastorets. Qui podria fer-ho millor que nosaltres, Aquesta història va començar en realitat molts anys abans, molts segles enrere. En un petit indret, el poble ho passava fatal. Satanes hi regnava amb una por descomunal. Com viure al ramat, per un de sofre per tot arreu, calderes, ovelletes, caos, tot a l'inrevés. Digue-ho, reina. Braves van arribar al Lluquet i rovellons, amb Sant Miquel al seu costat ja està, i va frenar el caos de veritat. I és de tot ser cap al nostre Lluquet, no hi ha relat. No ho va fer per amor. Ui, crec que t'estàs avançant. Ai, tens tota la raó, m'estic avançant. Com ho fem, això, doncs? Pas a pas. D'acord. D'acord. Esteu preparats i preparades per començar? Ostres. No ho esteu, així no. Xepi. Així no es comença bé. Així no es comença bé. Ho tornem a intentar. Vinga, va, a veure. Esteu preparats i preparades per començar? Ara sí. Doncs, comencem. Ai, Lluquet, jo tinc por! Vinga, va, no ploriquegis així. Bé que trobarem el camí si Déu vol. Ai, quin bosc tan tenebrós! Ai, Lluquet, jo tinc por! Veus el llop? On veus el llop? Allà, que veus com es va llogar! Jo no veig res que es va lloguir, llevat que siguis tu, que estàs tremolant com una fulla. Vols dir que allò no és el llop? Ui, calla, tu sí que té unes malles, amaga't, amaga't. Mira
com ens hem de veure. Aquí, perduts, sense saber on anem ni com ens en sortirem. No em vingueu amb compliments, que la paciència se m'acaba. Digues, què hi ha pel món? Què s'hi diu? No sé pas per on començar. Encara tot em tremola! I pensar que una sola persona ens pugui així humiliar. Què dieu? Doncs resulta cert el que van predir els profetes? Totes les promeses fetes pels profetes s'han complert! I amb aquesta passarà com en altres profecies! Ja veuràs com el Messies a venir no trigarà. Què dieu? Com pot ser, això? Potser hi ha esperança encara. Simeó fa 4 dies no ha tingut revelació. Ja la donzella triada! I és tan santa i tan bella que cap altra persona amb ella s'haurà igualat! Tota ma ràbia es congria en l'odiós instant aquest. Com es diu, ella? Maria, com les galetes. I d'on és? Dona de Camprodon! No les has provat? Ai, sí, jo sí que les he provat boníssimes, Ai, que sí, estan boníssimes! Estan boníssimes! Les galetes no! La Maria. És que no pilles mai les indirectes, ets un tanoca! De Natzaret, senyora. Condemnació! El meu furor en sentir això s'exalta i tota ma ràbia em salta per proclamar guerra, mort. No esperàvem menys de tu! Tot en la terra crida que és qüestió de mort o vida i hem de lluitar com ningú. Perquè quan neixi l'infant d'aquesta verge triada, si la guerra no és guanyada, ja ens podran portar... Els encants de Sants. Serem com un trastovell que la gent ja sols farem riure. Calla. Que jo vull viure fent-me pas amb mon colpell. Vull regnar, com he regnat entre totes les persones de la terra. Per tot encendré la guerra, l'odi i la malvestat. Com em plau de sentir la teva paraula ardenta. Ai, tan volgut, ens haurà de festa. Més s'hauran de penedir. Vull guanyar. I guanyaré. El cel mon poder no sap. Em volen aixafar el cap. I el com mai l'aixecaré. Però què veig? Què fan aquests dos minyons? Rocs partits, qui és que així destorba la quietud del meu indret? Oh, som dos pastors que anàvem passejant. No us molesteu, podeu continuar tafanejant. Vosaltres heu de pagar la ràbia que porto al cor. Acosteu-vos tots dos. Acosteu-vos tots dos si no voleu que us aixafi! Us aixafi. I us rebenti! Us rebenti. I us esclapi com si fóssiu un mosquit! Un mosquit! Ai, jo que jo tinc por! Qui sou? Fes com jo i fes-te el valent. Som els bailets del Mas Torrat. I on és això? Doncs miri, no té pèrdua. Sap Coll Florit? No. Doncs giri mà dreta i tiri cap amunt. Després agafi el torrent de la Belluga, pot tornar a girar a l'esquerra. Puja per la costa del... Caps de cargol sense closca, que us mofeu de mi. I on aneu? No el facis enfadar, Anem, bé, més ben dit, anàvem, no? A Natzaret de Judea. A veure pastors i fer-nos llogar com a ramadans. Aquests de fioques, Nicolet. Aquests també van a veure el miracle. La nostra dissort és segura. Veus? Ja l'has fet enfadar. Vostre càstig serà etern. Potser mentre anàvem parlant, estàveu escoltant els propòsits de l'infern. Lucifers. Sí. Veu emplenar i bullent la caldera. Sí, capitán! El Canafi que ens espera! A la fi l'hora ha sonat d'emprendre la gran batalla. I si mon poder no falla, tindrà el món en un gratat. Que comenci, doncs, la guerra contra el poder etern. Veniu, fúries de l'infern, i que s'esberli la terra. Som fúries de l'infern, som els monstres infernals. Van enredar-se en llibres per no pujar endavant. Som com el foc que crema, el cel que deixa
allò que ens manaràs. Jo sóc el superdiós que amb vosaltres poso l'escull de la supèrbia i de l'orgull que li perd ànima i cos. Si amb supèrbia sempre vas, totes les persones t'admiraran i veuràs com al teu pas els teus pèls es rendiran. La supèrbia és condició de la més sana ambició, orgullosa i aprensiva i amb tot sempre tinc raó. No et pensis, o germà d'orgull grandiós, que la supèrbia és només teva. Mentre tu crides perquè els altres et vegin, jo ric en silenci sabent que sóc millor que tots. Tu t'alces com un estant darrere els mortals, jo els domino sense que ho sàpiguen. Sí, amb un somriure fer i una mirada que els fa creure que veneren per voluntat pròpia. Tu vols ser rei de la glòria, jo emperador del menyspreu. Jo sóc supèrbia! Jo sóc l'ira i mon poder sobre vosaltres no té igual. L'alarma del punyal ja m'atafa a trobar plaer. M'enfado sempre amb raó. Si tu em fots, jo te la foto. I així el món és molt millor. Qui mai no tingui un enemic, mai no podrà ser un bon amic. Rebel·lem-nos d'una vegada, que els que criden sempre guanyen i cridant-la sense entén. Jo sóc el diable golut i amb la meva temptació no es poden comptar o no les persones que jo he perdut. Si voleu menjar, no us ha de costar res. Fixeu-vos en qui d'un sarró i preneu-lo. Cada instant n'és ben ple. Cada mos fa créixer el desig, sense fi ni límit. Pícar ni dolç són la meva arma fatal i als vostres ventres la gana ja no és natural. Jo, amb l'enveja, us faig tornar vils i menyspreables. El ric torno miserable i el bo faig bo per cremar. No has vist un amo com gosa amb la fortuna que té? Perquè tu has de ser tan pobre si a ell li sobren els diners. L'enveja és l'estímul necessari contra la resignació. Si tu tens el que a mi em fa falta, tinc enveja. Atrapa aquell que va davant o no seràs mai important. Jo ensenyo en la carn mortal els desitjos a trompons i desvetllo les passions i sóc la que faig més mal. Us fan creure que només sent desitjables sereu estimats. Us venen l'amor com a pur, però jo sé que és fam disfressada. Una cursa on només hi triomfen els qui sedueixen. No hi ha el meu pitjor penúria que una manca de luxúria. Sí, no. Sense ser amagatons, sense ser aparatós ni mostrar molta feresa. Jo vaig filtrant la peresa que us fa tornar viciosos. No vulgueu treballar més, que us faran matina massa i al llit s'hi està molt bé. Si goses dir que em tens mania, descansa, que sóc la mandra. I mentre dubtes si aixecar-te, et recordo. No cal. El món pot esperar. Jo, fent lluir amb malícia tan sols d'una, aquella d'or, amb totes vosaltres, faig néixer el cor del turment de l'avarícia. No et pensis que tinc malícia, jo vull tot el món ric. No feu cas dels predicadors que caigueu en mans del consum. Feu que les tercetes treguin fum. I els que no us vulgueu regnar, en mi heu de confiar. El foc hem de revifar de nostres fondes calderes i encendre bé les talleres per poder-nos abrandar. Sense treva ni repòs, ha de ser la nostra guerra i hem de fer esclatar la terra al nostre pas. Fills del pots que per mal ens llançaren de la glòria. Que hi hagi sempre memòria del nostre poder infernal. I ja que el cel ens voldria esclafar, sol anhel, declarem la guerra al cel, ara, sempre i cada dia!
miserable criatura, que amb les teves gosadies tocar amb ta bava voldries a la donzella més pura. Res podràs, perquè Déu vol que es vagi atansant el dia en què del món, per consol, vingui a il·luminar el sol que ha de néixer de Maria. Sa fulgència enlluernadora no podràs pas suportar que sempre, en així l'aurora, la nit esfereïdora en l'abim s'ha d'enfonsar. Torna-te'n, doncs, al pregó de tes cavernes impures a esbravar el teu afront, que ja el Redemptor ve al món a salvar ses criatures. De ràbia em batega el cor, en veure Macià Jupida. De presència m'aclapara, més quan siguis lluny d'aquí, jo compliré el meu destí i l'hauràs de pagar cara. Tes manyes i arts infernals podràs posar-les en joc, més no arribarà al teu foc els designis eternals. Que hagi d'aguantar aquests mots, humiliada d'eixa manera. Em podeu dir què hi fem aquí, passejant i mirant plantetes? Collim flors per la corona nupcial de Maria. Aneu amb compte i no escolliu les que tenen punts vermells, que són verinoses i inclús poden ser mortals. Va, no badis i recorda que només has de collir les flors blanques. Esclar, esclar. Només les blanques, símbol de puresa. Sí, clar, símbol de puresa. És que per Maria totes ho estem de contentes, però per les altres... Ai, ja no saps què et dius, Ella és l'escollida del cel, per favor. Clar, i mentrestant que les altres verges es vagin florint. Som joves i maques. Ben aviat trobarem una persona ben plantada i espavilada. Honrada, romàntica i bona persona. Vinga, va, aviam si tocam més de peus a terra. Exacte. Escolta, Isabeló, què fas aquí collint plantetes? Que no estaves cuidant de la teva mare? Sí, però he vingut a buscar a veure si trobava un remei per la mare. Vejam si aquest cop funciona. Ui, el malestar de la teva mare no es curarà amb un remei així. Va, noies, marxem, que farem tard. És que no ho entens, Argenda. T'han entablat el cervell com els altres beneits al ramat. El problema de la mare és degut al seu estat anímic. N'estic segura. I també sé que trobaré el remei perfecte per salvar-la. Si tu creus, Isabeló, anem. Mare meva, quina por que he passat. No sé ben bé si estic viu o mort. Has vist quin àngel més formós, rovelló? Sí, no? Qui devia ser aquell àngel? No sé. Aquest darrer tan vistós i tan bo és Sant Miquel. Si no fos per ell, ja estarien fent xup-xup a la caldera. Diuen que les petjades dels seus peus els duran pel camí bo. Doncs esperem que tingui una mica de compassió aquest àngel. Doncs sí, perquè si no acabarem fregits com les croquetes. Mare, que es dic croquetes, m'ha entrat una gana. Ai, però què veig? El llop! Què és el que veus? El llop, mira, no veus quines orelles. Ai, jo vols dir que... sí que és una bona bestiota, sí? Apa, adéu, marxem, fugim. Ei, hem de treure la nostra valentia. Moltes gràcies per l'oferta, Però no, jo marxo. Rovelló! Deixa't guiar pel teu instint rural, home. Vinga. Va. Que se'n tira damunt! Però que no veus que és un ase? Un ase? Carai, és una bona bestiota, Qui? L'ase o el seu amo? Perquè Déu-n'hi-do! Déu vos guard! Déu vos guard. Calla, com ho has fet anar, això? En què els puc servir? Volíem saber si anem bé per anar a Natzaret. Natzaret. Exacte. I tant. Que potser hi heu d'anar, també. Haig d'anar, però haig d'aturar-me. Que no sé què és el llop! Ara veus que és aquest home? Ai, és que no para amb les us. Un hostal! Vaja. S'ha d'aturar un hostal. Li ha costat, Sort que us podeu aturar un hostal, Feliç d'agost. Esclar, és que encara ens hi convidarà. Tens raó, Rovelló. Quina sort, que us podeu aturar un hostal. Nosaltres encara no hem pogut. Enteneu? Ja entenc, ja. És allò de que quan no has esmorzat, la gana em baita. Ja entenc, ja. No, gràcies. No caldria. Seria abusar per part nostra. No entenc. No, home, no convidar-nos a tots dos seria massa. Sí, no els convido pas. No, si no hi ha manera.
Dissimulem. Que tingueu un bon viatge i que arribeu content a lloc. Oh, i tant que arribaré content a lloc. Com que haig de conèixer... La Maria Estambolenya! M'han dit que era una bona mossa. Que no la coneixeu? Com que viu tan lluny? Això de pactar el compromís entre dues persones abans que es coneguin és una cosa que no entendré mai. Sí, no ho sé, però bé què passa a altres parts del món. Que sigui l'enhorabona, suposo. Com us dieu? Jeremies. Jeremies. Uf, quin patiment. Que tingueu un bon viatge. Escarrensit! Jo, escarrensit! Pasta. No és una repunyatera ni està boja ni té la llengua blava, Dóna 100 litres de llet al dia i la ven tan sols per 10 dinars. La vella Montserrat desperta el poble, a cops d'escombra tot cantant. Home, dit tot és ben ple, els carrers de Natzaret omplin la plaça abassada a Ai, digues, digues, sempre el desmaio aquí mateix. Tu també m'estàs veient aquesta gentada al sol de la nació. No, està tranquil, que sembla un mercat de diumenge. Mira quan menjarà. La pobra Ersenda que sempre baralla ja no pot més amb el ramat. La Judit ja remugant, la Sara va xerrant i la Quimeta no para de comprar. Bon dia que hi ha i la família, bon dia que hi ha i el seu marit. Són 3, no 6, això és com cal. La plaça sempre és abassada de gent. Nenes, avui el mercat està ben ple. Ja pots venir, dona, no t'ho orgull de poble de cop. Heu sentit allò de la filla de Joaquim i d'Anna? Diuen que Maria és la donzella més formosa de tota la Galilea. Oh, i tant, i la més santa. Sí, que feliç estarà qui pugui aconseguir mercè tan preuada. Es veu que el mateix temple s'escollirà. Haurem d'anar-hi, no féssim tard, que jo vull veure tot de ben a prop. I tant. Oi, aquest Jeremies que no ve. Sí que em fa esperar. Coita, aquells no els tenia pas vist pel mercat. Doncs ara què ho dius? Jo tampoc. Ai, no, és que de ben segur que són forasters, Sí. N'heu vist com van vestir? Sí, Marta, però que no has vist pas quins forasters i com van vestir. Ui, sí. Segur que un d'aquells és el Jeremies. Clar. Segur que és aquell tan escaient i amb aquesta planta. Ui, sí, no em vist pas cap dubte. Com t'has fet esperar, dolent? I ara? Però què diu aquesta dona? Vine cap aquí, no t'escaparàs pas. Ja m'has fet esperar massa i encara voldries anar al temple, aviam si ets l'escollit. Quina cara, Em patolla aquesta dona, si jo no la conec pas, deixeu-me anar. Ui. Que no em coneixes, ja ho sabia, però allò pactat és pactat. Allò pactat és pactat. Dones de negoci, Un bon partit. En Japó em va dir que t'havia parlat a mi, que tu estaves conforme amb tot i que vindries per casar-te. Jo? Casar-me? Aquesta dona desvarieja, qui t'ha dit això? Ja t'ho tornaré a dir. Jo tinc 10 camps de bestiar gros, una casa i 2 cotxes. Això no et tens de lloquet? Amb aquesta cara de pebrots i tomàquets, ni per tot l'or del món. Ai, perdó, però que falsos són els homes. Hauré d'experimentar coses noves. I això que m'havien dit, que com tu Jeremies no n'hi havia. Ha dit Jeremies? Ha dit Jeremies, sí. Ai, bona dona, ara ho entenc tot. Jo no sóc pas en Jeremies, però no trigarà en venir. Casualment l'hem trobat de camí, però s'havia d'aturar un hostal, oi que sí, Rovelló? Sí, és un que no convida
I fa embuts. Què vol dir, que l'heu vist? I per què abans que nosaltres? I què, Com és? Vinga, va, que ens fa gràcia saber-ho. D'acord, és un bon mosso, és un bon mosso. És més gran que jo, anava a la Llunasa. Ah, i és tartamut. L'Asa. No, dona, no, en Jeremies. Al poble s'hi respirava una fam de casoli. I és que s'havia de casar la filla de Joaquim i Anna, Maria. I per donar-li marit com cal a la seva santedat, el sacerdot reunia a tots els solters de la comarca per veure quin seria l'escollit de Déu. Així doncs, ja podeu anar al temple. Ai, sí, no sabeu la que ens espera. Ah, però que ens hi voleu allà. Veniu, sisplau, però només a veure-ho, Sí, perquè només els del llinatge de David hi som convidats. I vosaltres no sembla que estigueu d'aquest. No sé, anem igualment, Rovelló, o què? Home, sí, si jo només de pensar en el dinar després del casament, si ja ho diuen. Això de casar-se està ben pensat, perquè sempre acaba amb un bon dinar. Vinga, va, Rovelló, deixa'ns de romanços i anem-hi directament. Tot el poble enfilava content i nerviós cap al temple. Però, com en totes les celebracions, sempre hi ha alguna persona disposada a capgirar tots els plans. Serà per ràbia o bé per enveja? Per ràbia, tots s'animen. Més m'astúcia és molt més forta. I abans no passin la porta del temple, en les mans cauran! Detura't! Homenatge! No intenti res, que és en va. Primer, l'infern es fondrà, ans no abastis ton anel. Puig que de Déu és voler que aquesta donzella pia mare del Redemptor si ara és contretes de poder. Jo vull lluitar fins la fi. Lluitar o gaudir de la festa. Tant se val. Serà vana tota acció, Puig que per cap pressió ens hi trobareu de cara. Entre tant xivarri i nerviosisme, Maria arribà al temple entregant així la seva ànima confiada. De sobte, en el temple s'instaurà un silenci sepulcral. Entre els presents, Josep de Natzaret. Tot i ser de sang reial, era humil de professió i no creia que podria aspirar a un lloc tan alt. Atanseu-vos i, flectant els genolls, adeu al seu vostres cors i demaneu que us inspiri en aquest instant. Va dir el sacerdot. Amb aquest gest, i per obra de miracle, la vara que duia Josep va florir. El fuster de Natzaret fou triat per tal tresor. Això volia dir que ell era l'escollit pel cel per ser l'espòs de Maria. Per als designis més alts, Déu ha volgut vostra unió i els segles daran raó d'aquests moments solemnials. Però com pot ser? Com és possible? Però com coi li floreix una coliflor de la vara? Una coliflor de la vara! I a més, per obra del cel? No, és que això no és normal. Jo no sé com aquesta gent pot viure tranquil·la. Vinga, va, Rovelló, tampoc siguis criatura que per tant no n'hi ha, Pensa que això no passa cada dia. Ja t'agradaria que et passés a tu. Pots no cridar que et sent tot el poble? En sortir de la gran cerimònia, tot el poble esperava content l'arribada dels nuvis. Entre el conjunt hi havia la Marta i en Jeremies, per fi ja trobats, i també la Sara, la Quimeta, la Judit i l'Arzelda, tafanejant, com sempre. De sobte, d'entre els xiu-xiuets de la gent, es va sentir una veu com d'un infant que digui: Ja venen, ja venen! Visca el seu fill! Moltes gràcies, amics meus. Gràcies per aquesta rebuda i aquest escalf. De tot cor us donem l'enhorabona.
sigui niu d'eterna esperança. Que a la vostra taula no hi manqui mai el menjar del cel. Tu no els hi dius res, Lluquet? Ai, calla, els diré aquell vers que em feia dir l'àvia per l'oració de Nadal. Ara sí que l'he ben fotuda, jo no sé per què dic res. Bon Josep, dolça Maria, jo us dono el cor i l'ànima mia, i si més tingués, més us donaria. Gentil és aquest oferiment. Ara, que els vostres desitjos es compleixin per a la vostra major benaurança. I que en la vostra casa no hi manqui mai el menjar del cel. Però, home, on ha quedat l'esperit de festa? Sabeu què us dic, poble? Que si cal, em demano ser padrí i pago tot el gasto. Jo! Aquest paga el pa. Costa entendre, l'hem de fer un esforç. Marta, no sé com tu fas per entendre perquè és complicat, és com que no avança. Dic que pagaria el vi. Però com que el rovelló ho paga tot. Clar. Vaja, doncs jo us convido ara mateix a tots a menjar unes coques i a fer un lloc de mistela. Hay mistela, cariño. Pescato bis! Llàstima que la Gràcia que no és aquí per gaudir avui d'aquesta festa. Diuen que el seu mal no té millora. Sigues una miqueta més discreta, que les parets hi senten. Ja sé que esteu parlant de mi. Oh, pobra de mi. L'alegria no està feta per mi. Mare meva, no parleu així que el cor se'm trenca. Ja veuràs com aviat trobarem una solució pels teus mals. Goita, quina noia més bonica i quina veu, quin ve de Déu, no? Ai, Lluquet, jo tinc gana. L'ajuda d'un bon mosso és el que us faria falta, eh? Ni parlar-ne. Tot acabat per mi. Més anem, filla meva, que no vull entristir-los amb els meus planys. No, al contrari, dona. Escolta, Gràcia, confia'ns en les teves penes, obre'ns el teu cor, perquè sabent els teus mals t'hi puguem portar consol. Esclar, dona, digue'ns què et passa. Pobra Gràcia, va ser durant el mes de desembre que el llop li robava una ovella cada nit. El 24 de desembre al migdia va donar un cop de peu a terra i digué: L'ànima donaria per aquest lladre de llop! I com si la terra l'escopís de les seves entranyes, un ombra en forma de dona digué: Aquí tens la pell del llop. La teva ànima és meva. D'aquí a un any just, a aquesta mateixa hora, vindré a cercar-te. Pobra Gràcia, i no has provat de parlar amb el gran sacerdot? Potser ell... Déu no hi vol endimoniats a casa seva. Pobra mare meva, desgraciada de mi. I vos, Gràcia, esteu penedida d'haver donat l'ànima al diable? Penedida i avergonyida, que no goso mirar la llum del dia. Gràcia, no perdeu l'esperança. Jo us salvaré. Ja me'l conec, aquest dimoni. Serà l'ocasió perfecta per fer-li pagar la por que ens va fer passar un dia, a mi i a aquest, quan ens vam perdre pel bosc i ens volia fregir de viu en viu. És molt afable per part teva, Lluquet, sobretot amb aquesta barretina i aquesta samarra. Però, mare, no crec que l'enfrontament serveixi en aquests casos. Isabeló, deixa'm intentar-ho, que aquest cop no se m'escaparà. Bé, per intentar-ho no perdrem res. Se't veu, gentil minyó. Però, mare, jo no perdo l'esperança de trobar un remei per tu. Ho has sentit, rovelló, la barretina, la samarra, i m'ha dit gentil minyó. Si no fos per la pena de la seva mare, li hagués dit gerricó de mel ensucrada. Tot i aquests paranys, se sentien crits d'alegria i el poble celebrava la unió sagrada entre Josep i Maria. Els infants ballaven balls populars a la plaça entre bona música i bona companyia. Els pastors i les pastores treien el vi, la mistela, les coques i compartien llurs vivències. Ara bé, sempre hi ha una persona disposada a capgirar tots els plans.
Poble, fem parelles que farem una dansa, vinga! Fem parelles! Vinga! Tranquil, eh? A veure, Sí! un i... aquestes muntanyes, buscant una casa que per aquí ha de caure. Quina casa busqueu? La casa d'un anomenat Josep i Maria, que fa poc que s'han casat. No li digueu pas, m'estressa. Sé com m'aguanto. No crec que hi hagi cap mal en donar les senyes d'una casa. No n'heu de fer res de la casa de Josep i Maria. A més, són de viatge. Que potser els voleu robar l'ànima? A més, la propera vegada que vingueu, us haureu de vestir millor, perquè per aquí al darrere s'us veu la veta de les calcetes. Ai! M'he cremat! Has de bufar-te de mi? Deveu estudiar per Llangardaix o Sargantana, perquè aquí, de pastores amb cua, no n'havíem vist mai cap. Nyam! Ja prou de tanta insolència. Ja veurem si callareu. La sort sembla que empara aquest poble. Més m'astúcia és molt més gran. Per confondre-us totes alhora i deixar-vos aixafats. Per provar-vos, demanava l'adreça. Més no em cal pas. Ma mirada profunda sense esforç pot penetrar el cor mateix de la terra. Però no comprenc la teva ràbia. Que t'hem fet cap mal, la gent que aquí habitem, eh? Si nosaltres som gent de pau. Som gent de pau! Més mal que no es pot fer pas. Ai, però jo crec que no hi ha per tant, eh? És com que no vols que fem una roda emocional. Aquí en fem moltes. I no sé, diem com ens sentim, les nostres emocions... Que no t'aneu la vegaïna? Sí. Voleu veure que mostreu una castanya a l'instant? Miserable! No t'amaguis que amb mon peu t'haig d'esclafar. Que no heu endivinat qui som? Home, per favor, només amb la fragància ja t'hem reconegut. Baracant! Si ja hi sent poc pas queixat. Ara veureu, miserables, el que mon furor podrà. Aquí, Lucifers, aquí, fúries de l'infern. Sembreu-me tota la terra de malvestat i terror. Més abans que aquesta casa estigui ablandada amb el foc! Ràbia! No cal que cridis. Com t'atreveixes a aquestes terres a arribar? El poder i la força invencibles cregut ser Satanàs i aquí, als meus peus. Has de veure't humiliada. Trenqueu aquestes cadenes que em tenen aquí fermada! No són cadenes el que et lliguen, sinó el pes dels teus pecats. De Maria, esclava has de ser, que amb sa gran potestat, sols el pes de sa petjada, el teu cap esclafarà. Oh, confusió! Oh, vergonya! Tanta humiliació i baixesa, juro que me l'han de pagar. Avui la pago prou cara, la meva rebel·lió. No acudiran a ta veu, perquè avui és un dia del que els segles daran fe. Ves-te'n, Satanàs, i amaga't, que avui baixa Gabriel a anunciar la nova. Ofega la teva ràbia i amagueu-vos tu i els teus, entremig de les tenebres del pregó de l'infern. Podries vèncer
marxat. Tots els teus plans han fracassat. El bé guanya sobre el mal i tornes a estar derrotada. Auig, derrotada. Per què aplaudiu? Quina colla de... No ho puc dir perquè eren infants. Molt bé, públic. Estigueu ben atents, perquè això que escoltareu va diferent. Fúries, m'acompanyeu o no? Yo. Yo, yo. Yo, yo. Brandes l'espasa, esclata la brasa, alces memòria, desferma la glòria, tu velles la gràcia, jo trenco esperança, tu prediques pau, jo crido venjança, Miquel la mirada no deixa fugada, quan l'ombra s'escampa, que penja la trapa, jo porto les fúries, tu avances tot sol, quan trona la guerra, arrenques el plor, àngels que dansen, ombres que avancen, parles de calma, s'alça la brasa, sense la lluita no neix la balança, sense l'infern no brilla la flama, ten-me Miquel des de l'infern. Des de l'infern. Yo, yo, yo! Senyor, què és això que amb mi passa? Que mon cor salta joiós i el meu esperit, confós, en un nou amor s'abraça. Serà il·lusió o és certesa? Més, tinc l'ànima sorpresa en un dolç encantament i un sant amor em comprèn en pensar en tanta grandesa. Quan més l'amor m'ha rendida, ve com una nova vida, que en ma vida ressorgís. I em sento forta i defallida, com en un místic encís. Més, senyor, perdoneu-me, i d'aquests pensars lliureu-me, que per mon voler no he estat. Pietat, senyor, retorneu-me a ma dolça humilitat. Salve, Verge Immaculada, i entre totes beneïda, i entre totes elevada. Estrella de llum serena, dolça i casta criatura, tota blanca, tota pura, de divina gràcia plena. En vostre cor, reina pia, com punzell en eclosió, i germina la llavor que de florir en son dia. Per mare heu estat triada, essent casta sense igual, i en vostre sí virginal, el fill de Déu hi té estada.
Aquí veieu qui s'enjoia en obeir. Facis, oh senyor mi, tal com disposar de veu. Arca de tan gran tresor, sento en mi la santedat que mon ànima ha portat del sant esperit, l'amor. Si a Montsí el veig ja és vingut, ja no és un estatge humil, sinó un recinte gentil, ennoblit per sa virtut. Goita, aquella no sembla la filla de Gràcia? Sí. Déu te'n guard, bonica Isabeló. Què busques per aquí? Déu te'n guard, Lluquet. Cerco, aviam si puc trobar unes herbes pel remei de la mare, ja que el mal no li millora. No pateixis, Isabeló. Ja tinc rumiada la que li farem al dimoni. Veuràs com riurem. Ai, Lluquet, jo fa temps que regiro llibres medicinals, però no cau de trobar el remei adient. Tu, com havies pensat fer-ho? És que és un secret que no et puc dir. Ni a mi? Ai, no et posis així de pensida, va. És que aquí les parets tenen orelles. Qui sap si hi ha alguna banyeta d'algun dimoni aquí amagat. Bé. Tu digue-li a la teva mare que no pateixi per res, sobretot. Com que veig que no m'explicaràs, me'n vaig a cuidar la mare. Mentre marxes, et puc demanar que pensis una mica en mi. Ai, Lluquet, així... potser jo ho faig. Ai, aquesta Isabeló, que em farà tornar boig d'amor! Quina pudor d'hormones! Ha passat alguna cosa aquí que jo no he vist? Ai, a veure, una pregunta. Heu vist passar algú? Sí? Ha passat algú? A veure, no feu el lío aquí, eh? Ha passat algú o no ha passat ningú? Sí o no? Ai, no, jo no entenc res! Calla, que ve algú! Ai, quina pujada més pesada! Ai, jo no estic feta per aquestes coses! Ai, qui ronda per aquí? Qui sou vos? Sóc una simple jubilada, que vaig pel món captant. Quina enveja que em feu, una jubilada, tant de bo jo. Però jo no busco jubilades ni iaietes. Jo busco dos maleïts pastors ben cadents encara. No els hauràs vist passar per aquí? Alguns m'han dit que sí, alguns que no. Jo no ho sé, ja. Els has vist? No m'havies conegut, Ai, ja s'havia de ficar pel mig aquesta, Mira, ho confesso, no t'havia conegut. Doncs si no m'has conegut tu, que ets tan maliciosa i tan astuta, aquest cop segur que enganyo aquests dos maleïts bailets i no em coneixeran. I així, Satanàs estarà orgullosa de mi. No et sembla, Lucifer? Que t'estàs burlant de mi, potser? Sí, t'estàs burlant de mi. Però jo et recordo que aquesta missió me la van encomanar a mi. I què vol dir això? Que confia més en mi. Però si m'ho va dir a mi, em va venir ja va dir, Lucifer. No és veritat. Així que, Lucifer, jo, a veure, no m'ho va dir a mi o no? No, mira, no menteixis tant als nens que encara mentiran. Veig que encara no han arribat. No, però ho tinc tot controlat. Sí, de ben segur que passaran després del casament de Marta i Jeremies per aquí. Ara m'has agradat. N'estàs segura, Que avui tinc el venciment de l'ànima de la pobra Gràcia i cal ser puntual. Sí, ben segura. Vinga, Rovelló, no t'encantis amb aquesta gent que és per aquí. Ai, que són els bailets! Ai, amaguem-nos! Ernest, amaguem-nos! No, ens amaguem. Per favor, centrem-nos, sisplau. Per si encara dubtàveu dels meus poders infernals, ara al·lucinareu. On abans hi havia un matoll, ara hi haurà un pou! Un pou? Per què? Un pou? Però què et passa? Perquè esclavo coses, però no hi trobaran pas l'aigua, sinó un túnel que les portarà directes a l'infern! Com a Stranger Things! Com en bicicleta! Com a Stranger Things! Sí! Bé, Sí, no? jo marxo! Com a Stranger Things! Sí, llavors truquem els nostres veïns. Sí, els Demogorgons, però llavors saltaran. No ho entenc. Ens quedarem a veure Stranger Things o ens amagarem? Ai, veus com enfilar els amics de cabeza, no t'enteres de res sempre igual. A mi m'agradaria veure un capítol. Mare meva,
Entre que això de caminar cansa tant i la ximpleria que porto a sobre, potser que ens aturem, no? La ximpleria diu, que bromista! Mira que t'he dit que amb la ratafia has d'anar amb compte, burro. Ja que te'n burles i et veig tan poc cansat, em podries portar una estona al coll i bé, no? Sí, i tant! Puja, no et fot ara mateix. Ai, gràcies, no pensava que fos tan fàcil! Però què fas? Passa ara mateix, camarús! Ai, però en què quedem, Lluquet? Vinga, arri, tatanet, cari. Lluquet, aquest pas no arribarem mai a Jerusalem. Ai, d'acord, bueno. Deixa'm beure aigua, ni que sigui, que tinc molta set. Però què fas? Dóna'm això ara mateix. Dóna'm ara mateix! Rovelló, la gràcia és dóna'm ara mateix! Que m'ho donis! Però què fas? Ai, em sembla que ficarà al lam! A l'infern! Perdó, he tingut l'impuls. Vés a buscar-lo ara mateix! I vaig jo, perquè no m'agradaria que prenguessis mal i no poguessis quedar amb la tal Isabeló. Rovelló! Isabeló, t'estimo! Tira! Isabeló, fes-me perdó. Sí, vinga, va! Agafa't bé, eh? Agafa't fort. Vinga, dóna'm una cama, tu. Vinga, va! Arribes o no arribes? Arribes o no? Arribaràs! Noi, quina ocasió! Mira que n'arribes a ser de ruc! Mira, saps què? Aquí et quedes. Així arribo abans amb la Isabeló. No. O no? Ai, no sé, què faig? És que és el meu germà. Què faig? Vaig a buscar-lo o no vaig a buscar-lo? Sí! No, arribo abans amb la Isabeló, no? Jo crec que arribo, no? Bueno, va, és igual, Rovelló, ja el vinc! A l'infern tu també! El programa d'avui pot ser el més emocionant de tota la temporada. Esteu a punt per sentir nervis i emocions a flor de pell? Ai, Rovelló, tu no els sents, els nervis? No els sento! No sé que devem semblar aquí plantats com dos pollastres a l'as. Benvinguts i benvingudes al concurs de l'any. El concurs més calent que trobareu. Perquè sí, senyors i senyores, això és la Gran Brasa! Si teniu idees o suggeriments, podeu trucar al 666 o enviar un SMS a la Gran Brasa! Molt bé, Lucifer, molt bé, eh? Un bon aplaudiment, però aquí la presentadora sóc jo. Així que comencem, sí? Que s'encenguin les flames infernals! Ole! Ajudeu-nos! Som massa joves per morir. No li anem més voltes. Esteu a punt? Sí! Primera prova! A lletra. Nosaltres us donarem una paraula i
l'haureu de lletrejar el més ràpid possible. I la paraula és... A veure, redobla de tambors. Una mica més, una mica més, una mica més. I la paraula és ramusclos! Però aquesta paraula existeix! Home, i tant. Ramusclos, esclata, no? Ui. A veure, la faig jo, aquesta de què? R, M, U, S, C, L, U i S. Ai! Quina pateta. Us heu confós. I un cop li deus la lletra corresponent i anem marxa enrere, xica. Segona prova. Aquesta la porta pública la faran les fúries. Farem amb la ruleta. Nosaltres farem girar una ruleta i sortirà una pregunta i l'haureu de respondre de forma correcta. Pregunta 3, quins nervis! Quin president fa les coses per ira? Sense deixar de creure's la persona més vella del planeta? Les opcions són Trump, Xi Jinping i Putin. Ai, no ho sé. Aquesta sembla complicada. Tu quina creus que és, Rovelló? No ho sé, la temperatura està pujant massa. Com la possibilitat de que un d'aquests tres declari una tercera guerra mundial. A veure, clarament el més coqueta és el Trump. Només ell es pentinaria els cabells amb un míssil mentre diu que té el cabell més presidencial de la història. Correcte. Següent definició. Ruleta punt. Quina és l'empresa de menjar a domicili que arriba a l'infern? Infernits, Globo o Deliveroo. Ai, no ho sé, Lluquet, però tinc gana. Ens podríem portar alguna cosa de menjar, no? Clar que no, t'he dit que en aquestes empreses exploten els seus treballadors. Tic-tac, bons pastets. A veure, és molt evident. Infern Eats pot creuar les portes de l'infern sense convertir-se en cendra. No pot ser. Estan guanyant el concurs! Una mica de calma. Que aquí la presentadora soc jo. Última pregunta. Que ho val tot. Ah, que és una cosa. Si Catalunya rep entre 10.000 i 15.000 milions d'euros a l'any, això vol dir que Espanya és, opció A, una ONG patriòtica amb compte corrent català, opció B, un esquifró fiscal del qual no podem sortir. Ai, no ho sé, les dues opcions semblen molt correctes, no? Quina diu, Rovelló, tu? Claríssim, és la A. La A. No, és la B, és la B. La B o la A? Sí que són llestos aquests parells, de veritat. S'ha acabat el temps. Em comenten que l'oli s'ha mogut. Ai, públic, que s'ha fet curt. Ai, com sap greu. Fúries! Afanyeu-vos i acosteu-vos! Quina olla més gran! Aquí que ens fregireu? Això no són olles! Són les calderes del Pere Boteu! Ai, ara que sembla que sí que va de debò, I això. tant que va de debò! Tu agafa aquest canoli i tu agafa! Us en descuideu d'una cosa. Ai, senyor. Digues. No us en recordeu que jo sóc en Rovelló? I què? Doncs que abans de tirar-me l'oli bullent m'hauríeu de posar all i julivert. Verda, piraques miles, i encara te'n burles? Que enforquireu de seguida! Una cosa, no hi ha molt fum aquí, no podeu obrir les finestres? Ai, prou! He dit que calleu! A la una! A les dues! I a la... Jesús! Miserables! Goseu pronunciar aquest nom en ma presència! La malèfica potestat que m'ha estat donada! Que rebenti la caldera en 1000 bocins! Jesús! Altre cop el cel triomfa, Satanàs, del teu engany, i fins entre les tenebres has de veure't humiliada, proclamant, amb ta derrota, que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial. El dia del venciment va arribar per la pobra Gràcia. El dimoni, tal i com havia promès, va venir a robar-li l'ànima. Així i tot, el nostre estimat Lluquet en tenia una de pensada. En Lluquet va demanar a la Gràcia que es posés la seva barretina, que també es posés la seva samarra blanca i que després s'agegués al terra mentre feia veure que dormia. Per altra banda,
el Lluquet es va posar la samarra i el mocador de la Gràcia i es va amagar dins de casa seva. La Isabeló, mentrestant, restava asseguda davant de casa amb unes herbetes i uns ungüents que havia preparat per la seva mare mentre esperava l'arribada del dimoni. Aquella deu ser la barraca de la Gràcia. Qui és aquest? Per tot arreu m'haig de trobar aquest maleït Lluquet. Pel que poguessis destorbar-me, mano que dormis ben fort i que res no et pugui despertar. Així no hi haurà perill que visi l'àngel. Qui ets, tu? Soc la filla de Gràcia. Ella buscava. On és? És a dins, que reposa. Si vol, l'avisaré. Sí? Crida-la. I digue-li que aquí hi ha aquella amiga seva que avui fa un any li va matar el llop. I vaig tot seguit. Ai, també que dormia i em veniu a despertar. Suposo que em reconeixes, que l'hora del terme avança i se'n podria escapar. Ai, jo ben bé no recordo, massa temps haurà passat. Si rumies, aniràs recordant que tu vares dir: l'ànima donaria perquè em pugui portar la pell del llop que es menja les ovelles del meu ramat. Ai, clar. I ara deus venir a cobrar, no? Vinga a buscar la teva ànima, que ja el foc està esperant. Bé, ara estem al punt del migdia. En 30 segons el termini haurà vençut. Bé, d'acord? No m'hi oposo. Però m'hauràs de precisar qui busques, perquè el meu nom encara no l'has pronunciat. A tu Gràcia és a qui cerco. Oh, Gràcia? No sé qui és, però jo ni ho soc, ni ho he estat mai, ni ganes. Fort d'alls, però si ets el Lluquet! Mira, nano, ara no puc perdre el temps, però et juro que me les pagaràs. On és la Gràcia? Que ara l'he de cercar, perquè és ella que aquí s'hauria d'haver presentat. Oh, però com vols que es presenti si només arribar l'has manat dormir? I si la manes dormir, normal que no es presenti. Però, no pateixis, que el termini ja ha vençut. Ovelles esquilades, però si era la Gràcia. Mira, nano, d'aquí no en sortiràs viu! Isabeló, corre, vine! Lluquet, què ha passat? I la mare on és? Està allà, està dormint. Hauries d'haver vist el dimoni. Ha sortit traient foc pels ulls i tot. Ai, Lluquet, jo tenia molt poques expectatives. De fet, mentre esperava, estava preparant una tisana per treure endemoniada de la mare. Però tu... sembla ser que ets especial. Bé, anem a despertar-la. Sí, clar. Mare! Gràcia. Mare? Gràcia. Per què no es desperta? Ai, no ho Lluquet, sé. què has fet? Ai, no ho sé, ha sigut el dimoni que l'ha dormit molt profundament. Mare? Potser li has tret l'endemoniada. Però si no es desperta, de què serveix? Ai, no ho sé. Mare? Gràcia. Espera, tinc una tisana de romaní i d'espígol que purifica el cos i espanta els mals esperits. Potser serveix? La vaig a buscar i tu et quedes aquí vigilant-la. Sí. Però vigila-la bé, Sí. Que jo és a la casa et veig. D'acord. Gràcia. Ai, va, desperta, no em facis quedar malament. Ai, Gràcia. Ja la tinc, Lluquet. Som-hi. Ajuda'm a mullar-li els llavis. D'acord. Ai, Ai, menys mal. On sóc? Estic somiant? Mare, ja està tot solucionat. De debò? Sí, no m'enganyeu? Ai, el dimoni sí que l'hem enganyat, l'hauries d'haver vist. Ha sortit amb la cua entre les cames. Sí? Sí. Oh, senyor! Oh, gràcies, Déu meu! I gràcies a tots dos. Us estaré sempre agraïda. Encara sort del Lluquet, que ha tingut una bona pensada, tot i que les meves herbes també m'han ajudat. Sí, Isabeló, li diré a tot el poble. I tu, Lluquet, vine als meus braços, ets com un fill més. Escolteu! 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 Ai, bé, el pla no ha sortit del tot rodó. He de confessar que amb l'art del dimoni no hi comptava. Però gràcies a les teves herbes, Isabeló, tot ha acabat sortint bé. Al final només falta una mica d'herbes i el teu esperit d'home per espantar el dimoni. Ai, Isabeló, jo no tinc més tresor que aquesta barretina i 4 ovelles. Però si em deixes caminar amb tu, seré l'home més feliç del món. Això són paraules majors. Però podem intentar-ho, sí. A poc,
que l'amor, com els bons remeis, s'ha de coure a foc lent. Malauradament, sempre que hi ha bones notícies, també hi ha de dolentes. I per Josep i Maria no trigarien a arribar. Van intentar trobar bona fortuna pels carrers de Betlem, però els hostals no els volien i els parents els refusaven. Maria, tota confiada, reposava en un pedrís, ja que la fatiga la rendia. En Josep no es cansava de preguntar, però sempre li responien el mateix. Aneu a l'hostal, aquí no us podem rebre. Fora, pidolaires, adobeu-vos com pugueu! Josep i Maria no entenien com podia ser que hi hagués gent sense casa i casa sense gent en aquell poble. Però de sobte, Josep va recordar i digué: Maria, el meu cor defalleix veient que no puc procurar-vos ni albert ni descans, que ni el més pobre del món es nega. Sols ens queda una opció. En venint, he vist, fora muralla, una barraca que serveix als pastors per guardar el ramat. Déu meu, si per sort no hi hagués ningú, Déu ens donaria l'abric que la gent d'aquest poble no ens ha volgut donar. Tranquil. L'amor i els estels ens guiaran el camí. Anem, espòs meu, que per tot estarem bé, amb la bona companyia del Senyor. I entre tant nerviosisme, la gent viatjava seguint una estrella del cel. La notícia de que Maria portava el fill de Déu es va estendre per tot el poble. Tothom volia contemplar aquell moment tan màgic. No importaven ni les llargues hores de caminar, ni el cansament. Vols la meva samarra, Isabeló? Per què, Lluquet? Ai, no sé, se't veu tan enfredorida que sembles un moixó glaçat. No, que et refredaries tu. Sí que trigues a la sopa a punt, Tot just ara comença a bullir. I avui, Paula, no us podeu queixar que podem menjar tots de la mateixa olla. No patiu, celíaques i veganes. Aquest sembla que té caca. Que n'hi ha de neu? Mira-li, pendent abans de la neu que d'ajudar-me. Aquests homes... Mare de Déu, Quin fred. Amb aquest temps el bestiar no podrà sortir en molt temps. Sí, si segueix així, tota la collita anirà a Norris. Es veu que els profetes parlen d'un fenomen anomenat canvi climàtic. Però ei, encara ens queda molt lluny perquè vingui fort. Au, vinga, família, pareu els plats, que això ja està. I tu, que sempre està modernet, ajuda'm a servir aquesta sopa moderna. Vinga, som-hi. El rovelló. Ostres, Marta, quina bona sopa, no? La de bo la trobeu bona? Jo sento que té un gust ben estrany, Calla, rovelló, això ho penses, però no ho dius, que la Marta s'enfadarà. Ara que ho dieu, sí que està dolenta, no sé què deu haver passat. Hauria d'haver fet la recepta tradicional i no pensar en rarets alimentaris. Sembla que el nostre pla que comença a funcionar. Mira com es van a dormir. Sort que hem arribat a temps per posar la pols de molt dormir. I tant. I tu què, rovelló? Ara t'adorms? Mira que n'arribes a ser, de mandrós. És que he estat tastant la sopa i m'ha vingut una son. Ostres, doncs jo no l'he tastada i no tinc gens de son. Ai, que per mi enquillar-te el dimoni, Jo igual, no has vist com l'he escopida tota. Vaja, amb aquests dos ens ha fallat. Ui, Jeremies, sóc jo que somio? O sembla que ve l'albada? Però si tot just es feia de nit i ara sembla que vulgui trencar el dia, no? No somies. No somies. I no sentes ocells. Piu. Sí que el sento, sí. A veure què li ha fotut aquesta a la sopa, Quines herbes. Però què està passant? Potser no t'ha sortit tan bé com et pensaves.
que jo ho he fet bé, si jo l'he fet bé. Quin benestar i quina escalforeta. Però per què es desperten com si la pols fa molt dormir després afecta? Però què és això, si no fa gens de fred? Calla, que encara serà veritat allò que van dir els profetes sobre el canvi climàtic. Això és que anem tirant i no vam veure, Però no ho veieu? Això és un miracle. Potser és un avís del cel. Guaiteu! Glòria a Déu a les altures, bons pastorets, escolteu i d'alegria enjoieu les vostres ànimes pures, que en eixa nit memorable ha nascut el diví infant, i essent ell el rei més gran, son bressol és un estable. La naixença celebrem de Jesucrist benvingut, i amb nostre cor commogut l'adorarem a Betlem. Per la nostra redempció ha nascut a l'establia. Glòria a l'infant de Maria, que ens porta a la salvació. Déu meu, ho haveu sentit? El cor em bat d'alegria, encara tremola i tot. Jo, tan content que estic, fins i tot em fent ganes de plorar. No sabeu què us dic, poble? Que tothom amunt i fem fila, que ballem i falta gent! Us he reunit amb pressa, per tal de fer-vos saber que és certa la vostra derrota i el triomf del cel també. Bé, massa que ens ho temíem. Bé, vosaltres sempre tot ho temeu? Si haguéssiu complert les meves ordres en casa, el que acaba d'ocórrer al portal de Betlem no hauria passat. Remosclos! Satanàs, totes hem complert. Però tenim tanta pega que res ha servit de res. Ex de pioc i encara goseu parlar? I què hem de fer? Aguantar sense va de boca? No sé pas per quins després, Nosaltres hem fet tot el que podíem. Qui van ser els que van anar casa per casa de la ciutat de Betlem perquè Josep i Maria manquessin d'allotjament? Nosaltres. I qui va posar sal a les sopes dels pastors perquè s'adormessin i manquessin a Betlem? Nosaltres! I en lloc d'això, ve un àngel i ens diu el què? I per què no creeu un sindicat per defensar els vostres drets? Home, doncs mira, ho farem, perquè nosaltres intentant escapar-nos sense rebre de valent. Necs de fioques micolats. I encara goseu parlar. Massa que en veiem les proves! Proves que no valen res. I doncs què hem de fer? No ets la jefa? Apa! Mana! Jo ja sé el que vull fer. Jo crec que tot el que facis et sortirà malament! Lucifers! Ui! Sembleu uns dimonis que us heu passat al cel! Això mai! Mas com repliqueu per si fem o no fem? Heu de pensar que ara és el moment de lluitar més de l'E, que és quan l'enemic es mostra més decidit, justament. No sou totes d'aquest parer? Sí, Satanàs. I no voleu combatre amb totes les forces? Amb totes. Sí, i tant, amb totes, batallarem! Ai, i què hem de fer? Coca, recuites, quines preguntes que feu. Ulles! El que heu de fer és escampar-vos per tot el món, per tots els indrets, i fer força propaganda contra l'infant de Betlem. Ho farem tant com tu manes! I jo què fas? Tu vés-te'n a dormir. Fora, fora! Colla dineu. I vosaltres dos, escolteu, aneu sense perdre el temps a la cort del rei Herodes. I allí, amb constància, m'enteneu? Sí! M'enteneu? Sí! Procureu-li anar inspirant els més cruels pensaments, fent-li entendre que perilla el seu tron i el seu poder! Si ho farem tot el que ets bona! Vinga, que no sabeu dir un llibre. Que és partita, no? Que no t'esperes de bé! Ai, perdó! I jo, per mi, em reservo la feina més difícil. Veniu, tenebres, veniu! Envolteu-me, ombres, que vaig al portal de Betlem i li calo foc a l'estable per totes quatre parets, perquè dels que hi ha dintre ja no se'n parli mai més! No intentis tal sacrilegi, Oh, regia! perquè seràs derrotada.
Les flames que t'hi vulguis contra el sagrat portal no faran més que augmentar-ne sa fulgència rutilant. Això ho hem de veure i per això ho vull provar! Insensata, la ira et cega i seràs més humiliada. Acota el cap, serp odiosa, que per confusió més gran ton orgull ha de baixar-se davant de Jesús infant. Se'n fa un nus a la gola, que no em deixa respirar! Enfonsa't en els abismes per sempre més, Satanàs! Que fort, àvia, no ho recordava així. Ha estat tan emocionant que ha sigut impossible dormir-se. Com t'agradava estar dalt de l'escenari, Home, i és que a sobre enamorada de l'avi. Què més vols? Ei, va, però què feu aquí assegut? Oh! I què feu vestits així? Au, vinga, va, que el sopar ja és a taula i les vostres mares ja arriben. Ai, els ja estava explicant la història dels pastorets. Te'n recordes tu, jo, com ho vivíem? Imita'ls ells. Es pensaven que això que porten eren unes disfresses sense més ni més. Sí, ara que ho dius és cert que una mica ignorant em sento. Ai, però què dius, Lluc? Això és un conte de Nadal sense més ni més. Després em dius tu que sóc jo l'intens. Home, Roc, jo crec que això va una mica més enllà d'uns simples pastorets, no? Esclar, escolta el teu germà. A mi m'és igual si creieu en la religió, en el Nadal o en la moreneta. A mi el que em fa feliç és que tant jo com vosaltres seguim mantenint l'essència, no perdre els nostres costums, les tradicions que ens han precedit. Feu cas del que diu l'àvia, que sap el que es diu. I tant! Tot això que esteu dient em sembla una mica patriòtic, però ja veig per on aneu i crec que us vaig entenent. Vinga, va, fem una cosa. Tinc una idea. Avi, acompanya'm a la cuina i agafem el cava i unes copetes de vi. Cava abans de sopar! Ai, Déu meu, a veure què em faran fer ara. Què vol fer el teu germà? Jo estic nerviosa, Àvia, no pateixis. Vull proposar un brindis. Un brindis, ja comença la màgia del Nadal. Quina intensitat! M'encanta. Calmem-nos. Vinga, va. Alcem les copes i brindem per no perdre mai les costums i tradicions, sempre que es vagin adaptant als nous temps. Home, si tu fas un brindis, jo també en vull fer un, Per no perdre mai les arrels que ens han precedit. I et diré més. Gràcies a totes les àvies i avis que fan que les nostres tradicions es mantinguin vives. I dit això, tornem a alçar les nostres copes i brindem pel nostre present, passat i futur. Salut! Setembre, quan l'estiu s'acaba, la meva agenda torno a quadrar. Cada divendres tenim una cita, els pastorets han arribat. Volem mantenir la màgia, no diguis no. Sortim al carrer i anem al Sant Teatre, segueix-me perquè aquí els pastorets vull viure, els pastorets per sempre més. Junts podrem recordar tot el que vam passar, tots juntes assajant. Els pastorets vull viure, els pastorets
una